Hola equip geganter, jo sóc l'Hugo de Lugo Challenge i avui us porto un nou vídeo d'un gegant del Carnaval de Solsona, el Tòfol Nano. Solsona és un municipi de la província de Lleida, Catalunya, i és la capital del Solsonès. Té uns 9.000 habitants. Va ser presentat la nit del dissabte de Carnaval de l'any 1983 i venia per competir amb el gegant boig qui donava els cops més forts. Forma part del Carnaval de Solsona. Són dos gegants en un, ja que sembla que una figura porta cavallet a l'altra. Els caps estan fets de cartó pedra, el cos de fibra de vidre, el cavallet de fusta i les cames de fusta, roba i espuma. Medeix 2,95 metres i pesa 57 quilos. Segons diu, la gent de Solsona representa el cosí llunyà de la geganta boja que va venir ric de les Amèriques. El va construir Maneca Serres i Boix. Té ball propi, la coreografia la va fer Josep Dalmau i la música Roger Mas i Xavier Guitó. El Tòfol Nano és el gegant que va pujat a sobre de l'altre. La seva decoració és senzilla, porta un barret. La figura de sota treu la llengua simulant està cansat de portar el pes del Tòfol Nano a l'esquena. Les cames estan articulades. I el gegant, quan dona voltes, dona cops amb uns peus enormes a les persones que té al seu costat. Ara us deixaré dos fotos del Tòfol Nano de veritat i el de goma. S'assemblen? Us deixo un enllaç del ball del Tòfol Nano. Recordeu-vos que hi tinc el meu Instagram, el Gegants i jo. Espero que us hagi agradat el vídeo, equip geganter. Fins la propera! Adeu!